descansar ha deixat la desfilada militar del 12 d'octubre, la primera que s'ha pogut fer sense restriccions sanitàries a causa de la pandèmia. A l'acte central de la Festa Nacional Espanyola, Pedro Sánchez ha rebut xiulades en arribar i no hi ha assistit la cúpula dels jutges. Excepte els de Catalunya i el País Basc, la resta dels presidents autonòmics han participat en aquest acte. Bon dia. Les Balears no arriben ni de prop a cobrir les necessitats d'habitatge que tenen els residents. Segons els experts, d'aquí al 2035 se'n necessiten 120.000. Això suposaria fer-ne 9.000 cada any, quan ara no s'arriba ni als 3.000 pisos. Els promotors diuen que és impossible arribar a aquestes xifres. Afirmen que manca sòl urbanitzable, que hi ha massa paperassa per emplenar. Es prácticamente irrealizable de todo modo, o sea, no hay suelo disponible para estas viviendas. Esto necesitaría un cambio muy gordo de planes generales, pero en el sentido de otorgar más alturas, más densidades. Uns habitatges que preveuen un bon final de temporada són els turístics. A Eivissa calculen que tancaran l'octubre amb un 60% d'ocupació mitjana. I on serà més alta és a les cases més barates, perquè el segment de luxe sí que ha davallat un 40%. Aquest que veus és un dels dos creuers que avui han atracat al port de Maó. Té capacitat per a 450 persones i està considerat com un creuer de luxe. Un sector que allarga la temporada a Menorca amb xifres de rècord per un mes d'octubre. S'hi faran 21 escales, un 60% més que el 2019. I Palma té des d'avui un nou element artístic a l'abast dels ciutadans, una instal·lació que arriba des d'Egipte, però que mira cap a Ucraïna. Tota opressió crea un estat de guerra. És el títol d'aquest jardí reivindicatiu, inspirat en una frase de Simone de Beauvoir. L'artista Gada Amé l'ha situat a la façana marítima de la ciutat en els actes que s'engloben a la Biennal de Pensament. El temps d'esports, bon dia. El comitè de competició ha imposat dos partits de sanció a Vedat Muric i l'òrgan federatiu considera que l'acció del Kosovà sobre Pere Millà va ser violenta i sense disputar la pilota. Amb aquest càstig, Muric no podrà jugar ni contra el Sevilla dissabte ni contra la Reial Societat dimecres que ve. El Sevilla arribarà dissabte a Somos després de l'empat a les Champions al camp del Dortmund. L'equip de Sant Paoli va oferir una bona imatge, però està virtualment eliminat de la competició. Tot el contrari que el Real Madrid. Un gol de Rüdiger al minut 95 classifica els d'Ancelotti per als vuitens de final. Les baixes de Cristian Herrera, Morante, Apen i Gonzalo Escobar no són excusa per a l'entrenador de la U d'Eivissa. Javi Baraja confia en el fons d'armari de la plantilla per guanyar demà l'Eibar a Can Vises. Es un buen momento para que aprovechen los que pueden entrar por la falta de compañeros para aprovechar su oportunidad. Y si están bien, pues seguirán jugando. Quan tot estava a punt per començar, una gotera ha impedit celebrar el pavelló Menorca al derbi balear de l'Alep Plata d'avui migdia. Finalment, el partit entre l'Esti i el Sant Antoni es disputa ara mateix al poliesportiu de Maó.